La plataforma Stop Pujades Transport ha tornat a protestar i ja suma 7 jornades reivindicatives des del darrer augment de les tarifes en els transports públics. Les mobilitzacions van començar a principis d'any a Barcelona i des de llavors no han parat d'incrementar-se setmana rere setmana. En la jornada d'aquest dimecres s'han fet prop d'una cinquantena de concentracions repartides per tota l'àrea metropolitana. Una d'aquestes ha estat a Cardedeu. La protesta s'ha iniciat a les 7 davant l'estació de la Renfe i des d'allà els convocants s'han desplaçat en tren pel Vallès Oriental per tal d'ampliar el ressò de les seves reivindicacions entre els usuaris. Aquestes pujades de les tarifes són completament desorbitades. A més, si mirem l'augment del preu del transport dels últims 10 anys, veiem que en total ha pujat un 71%, cosa que ens fa veure que és completament bèstia aquesta pujada del transport i que només aconsegueix que els treballadors haguem de pagar aquesta crisi. Una de les nostres altres reivindicacions que tenim és demanar una taula de negociació social on es puguin pactar les tarifes de cara a persones amb atur o persones jubilades o estudiants que evidentment no tenen un poder adquisitiu tan elevat com altres persones i que per tant no poden pagar aquests preus tan excessius que estan imposant ara. Granollers i la Garriga han estat les altres poblacions del Vallès Oriental on s'han fet també concentracions de rebuig a la pujada del preu dels abonaments. La plataforma pretén mantenir aquestes concentracions cada dimecres.